Canal 33 i tenim connexió directa amb la sala La Capella al carrer Hospital de Barcelona, on allà es troba la Raquel Mateos, que ens donarà les primeres impressions d'aquesta nova programació cultural espectacular. Raquel, bon dia! Hola, bon dia, Elisabet. Doncs sí, soc aquí a la Capella del carrer Hospital, al barri del Raval de Barcelona, amb un edifici que té més de 600 anys i on habitualment es fan exposicions d'art emergent, és a dir, un contrast prou diferent com per encabir aquesta presentació d'aquesta nova programació que neix amb la voluntat i del compromís amb el coneixement, amb la creativitat, amb el talent i que vol reflectir el dia a dia de la cultura del nostre país i també ser una finestra oberta a les manifestacions culturals arreu del món. I en aquest precís moments la directora de Televisió de Catalunya, Mònica Terribas, està explicant quins són els eixos d'aquesta nova programació. Escoltem-la. A la cultura d'una manera matossera. Des d'aquest convenciment vam pensar que la nostra televisió havia de tenir un canal per descobrir, un canal on s'hi poguessin fer troballes insòlites. El 33, des de l'any 1989, és realment aquest canal. Un canal que va anar creixent una mica a l'ombra de TV3, on TV3 quan podia li manllevava el talent, això és normal en la relació entre germans, però vam pensar que ja havia arribat el moment que li dediquéssim la passió que mereix el talent que s'ha acumulat durant tants anys a casa nostra i que ha fet possible espais realment diferents, novedosos, espais on el coneixement i l'aprenentatge són fonamentals, espais i propostes de programes on l'aventura de conèixer és fonamental. No espais perquè li hàgim de dir a la gent què ha de pensar o què ha de fer, perquè ja hi ha masses llocs on ens diuen què hem de pensar i què hem de fer. El 33 és un espai per l'autonomia, per la creació, per la imaginació, per poder aprendre, per ser crítics, per ser autocrítics. Aquest és el 33 amb el que ha somiat un munt de persones de dins de Televisió de Catalunya i que han anat fent les seves propostes. Per tant, ens hem entossudit ara a trobar-li l'ànima al 33. L'ànima al 33 per buscar també en tots els racons del 33 aquelles coses que donen sentit. Des de l'ànima viatjarem cap a l'Àgora, cap al valor afegit, cap a l'hora del lector d'Emili Manzano, cap al Millennium de Ramon Colom, cap a totes les propostes de documentals que durant tots aquests anys han estat una aposta de casa nostra. El documental, tal com el coneixem, el documental d'autor, el documental dels nostres recorreguts. Aquestes són les paraules de la directora de TVC, Mònica Terribas. Amb ella parlarem després, que ens donarà més detalls d'aquesta nova programació i també dels protagonistes dels nous programes que podreu veure a partir d'aquesta setmana al Canal 33. Així que, Elisabet, continuem amb aquesta fantàstica entrevista amb l'Edu Soto i tornem d'aquí una estoneta. Molt bé, doncs moltes gràcies, Raquel.